dissabte 17 i el diumenge 18 d'enguany, el casal d'avis del carrer Xifre 41 entre els carrers de Mallorca i Provença no va obrir les seves portes per causes que ens explica el seu president, senyor Arbonés. Manca de concerts perquè està de baixa malalt. Avui el casal romandrà tancat per falta de personal. I nosaltres, és la Junta, no s'ha volgut claudicar en fer obrir el casal sense responsables, perquè és lamentable que en moments que hi ha tants parats i tanta gent que busca feina, que l'ICAS no tingui un tour per les coses d'urgència que puguin gaudir, o sortir, més ben dit, eh? És així que nosaltres esperàvem que els avis vinguessin avui aquí a protestar, a fer un acte de protesta, però el que sempre estem lluitant i n'hem parlat moltes vegades, que els avis arribi un moment que estan desil·lusionats de la vida i s'han tornat tan passius que no volen fer per actes de que són problemes que pertanyen a ell, no es volen molestar en fer actes de protesta com avui seria ocasió de fer-ho. Perquè si avui nosaltres això està tancat, és perquè considerem que la Generalitat té de tindre un personal per suplències, per poder casos com aquests posar una suplència i que el casal estigui obert per moltes persones que no saben on anar i aquí és la casa seva. I veritablement és lamentable, torno a repetir, que és lamentable que avui i demà estigui tancat i si demà passat torna a estar una altra persona malalta, torna a estar cansat. I llavors nosaltres no ens podem fer responsable de dintre. Treballem i fem tot el possible per la bona marxa del casal, però no volem fer d'esquirols en ocupant puestos de treball que pertanyen als que són els puestos laborals, res més. A les 12 del matí, els nostres grans van manifestar la seva protesta tallant la circulació del carrer Mallorca, cantonada Xifré.